El Parc de Can Sucre ha estat l'espai escollit per exposar una nova escultura de l'artista Lorenzo Quinn. L'escultor, fill del conegut actor Anthony Quinn, té una estreta relació amb la ciutat i compta amb una altra obra cedida al Col·legi Sant Gabriel. Aquesta escultura fa part d'un projecte que tomó, així s'empezó fa diversos anys quan jo vine A, ...a residir aquí con, con, con mi taller... ...y las culturas ya en perspectiva... ...y la perspectiva claro es... ...hay que pensar que eh, solos no somos nadie ¿no?... ...que tenemos, hacemos parte de un entorno... ...y de un mundo... Eh, que creemos que es un mundo muy grande, pero si miras el universo, el mundo realmente es muy pequeño, es este granito de arena que está flotando en este inmenso universo. El Lorenzo ha creat gran part de la seva obra aquí a Viladecans, i per tant la ciutat en aquest sentit tenia un deute, i jo crec que, que aquesta escultura el que reflexa en aquests moments és aquesta recordar-li a la gent que som un punt, que som un únic punt, però que, que precisament el que fa gran o el que sembla que és tan gran és perquè es forma a partir de la unió de tothom. I jo crec que, que aquest missatge i aquesta escultura representa molt bé això i per la ciutat, per tant, és un honor poder tindre aquest, aquesta escultura de Lorenzo. L'escultura està feta amb bronze, a ser inoxidable i llautó, i disposa d'una còpia a la ciutat ucraïnesa de Donetsk.